Som aquí per compromís, som aquí per responsabilitat, som aquí perquè no poden quedar de mans plegades. Som aquí perquè tenim una llengua i la volem viva. La volem viva en els nostres carrers, a les nostres places, a tots els àmbits de la vida pública, a les escoles, en els hospitals i centres sanitaris, a l'administració, per tot. I som aquí també per la memòria de persones que hem estimat i que ja no hi són i que ens l'han transmesa. Per ells també som aquí. I som aquí per nosaltres, en un exercici de dignitat col·lectiva. I som aquí pels que l'han feta seva. I som aquí, sobretot, pels que vendran, pel futur. Per això exigim en els poders públics que complesquin en la seva obligació estatutària de protegir-la i promocionar-la. Per això exigim a les forces polítiques democràtiques que facin pinya i plantin cara en aquesta minoria fanàtica que la voldria fer desaparèixer. I exigim, especialment en el Partit Popular, es retornen el consens estatutari i el cessament d'aquestes mesures involutives que han marcat aquest nefast inici de legislatura. Presidenta Proens, ja n'hi ha prou. Rectifiqui. Rectifiqui. Rectifiqui perquè encara és a temps. Abandoni la confrontació lingüística. Deixi de crear conflictes i problemes on no n'hi havia. Deixi d'anar desbracet dels intolerants. No poden consentir que aquests intolerants, des del seu odi, condicionin les polítiques públiques d'aquest país, segrestin la democràcia i trenquin la convivència. Una extrema dreta antimallorquina que ha posat en el seu punt de mira la llengua catalana i a l'obra cultural per la representant, igual que hi té en el seu punt de mira la memòria democràtica. Tot el reconeixement i suport a la causa de memòria de Mallorca, una causa que també és la nostra. Presidenta Proens, ha de triar o estar en la majoria social del poble de Mallorca, fins i tot també amb els seus votants, en la convivència, en l'estatut, en la democràcia, o està i continua ignominiosament agenollada davant el feixisme, genuflexa davant el feixisme. Fa un moment en Pau Emili recordava que el 29 d'octubre de 1977, en aquella gran manifestació per l'autonomia, des d'aquest mateix escenari, en Josep Maria Llompart, en aquell moment president de l'Obra Cultural Balear, feia callar a quatre indocumentats, a quatre analfabets que siulaven contra la denominació científica de la llengua del país. De forma serena, però amb una fermesa enèrgica, els va replicar: català, català, català. Avui ho han de tornar a dir, perquè la llengua no se toca, l'unitat de la llengua tampoc.
Qui estima Mallorca, qui estima Mallorca no la destrueix. Això és un lema, això és un lema que fa anys va posar el GOP en circulació i que avui és més vigent que mai. Una reivindicació indissociable de la que avui m'haurà fet sortir en el carrer. Qui estima Mallorca no la destrueix. Qui estima la llengua no la ataca. Qui estima la llengua la vacia, la gombola, l'empara, la defensa i sobretot la fa servir sempre, sempre, sempre. De manera desacomplexada, per tot, en totes les situacions i circumstàncies, exercim els nostres drets amb dignitat. Volem, ho han dit, que avui sigui un dia que duri anys. Per això, des d'aquí, vos convid a passar a l'acció, amb determinació, sense defallir, a una mobilització permanent a favor d'aquesta llengua estimada i d'aquest país nostre. Si nosaltres no els defensem, qui ho farà? No podran res, no podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. El nostre amor a Mallorca i a la llengua és infinitament més fort que el seu odi. Sí a la llengua. Visca Mallorca! Visca Mallorca! Visca Mallorca! Visca Mallorca!